Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé, segur que sí? Doncs jo també. Aquí Reflex Rider i en el vídeo d'avui us explicaré la part teòrica de què li passa a la vostra moto quan feu curves i quan freneu, vale? Però per poder fer explicacions teòriques m'he de transformar amb el professor Rei. D'acord? Si voleu veure unes explicacions ben gràfiques de què els hi passa a les vostres motos a la frenada i a la curva, espereu després de la intro i som-hi! Bueno, doncs el primer que espero és que la prova surti bé, que el vídeo es pugui fer, perquè he tornat aquestes vacances que vaig a Andalusia, més gordo que mai, i potser ja estic fent el tope de la suspensió i no es pot enfonsar més, que és el que busco. Res, ara el que hem de fer és buscar un lloc tranquil, que no sigui una carretera oberta, rotllo un polígon o alguna coseta així, que estiguem tranquils, que no molestem a ningú i que ningú ens molesti a nosaltres, vale? Anem cap allà. Vale, doncs el que vull venir a explicar és què passa quan estem fent la frenada en la nostra moto, com es mouen els pesos, i per això hem ficat aquí, doncs, una càmera molt estranya, posada d'una manera molt curiosa, però ja veureu, de seguida veureu que bé que es veu tot, amb la càmera aquesta i amb el mòbil a velocitat ultra mega lenta, a càmera lenta, vale? Vinga, anem a provar-ho, aviam què passa. Vale, vull que entengueu, primer de tot, que això s'ha de fer en un lloc que no sigui concorregut, d'acord? Crec que la càmera cada vegada està més avall. Ens posarem a una velocitat d'uns 80 km per hora i frenarem just abans d'arribar al mòbil. La primera vegada ho farem només amb el fren de davant, d'acord? Anem a provar ara. Què passarà quan frenem primer amb el de darrere i després amb el de davant? Aviam com reacciona la moto, com canvien els pesos. Anem a veure si amb això en tenim prou de moment. Vinga, anem a donar una ullada als vídeos. Bueno, a simple vista sembla que no hi ha molta diferència, però anem-nos a fixar més en els detalls. Si us hi fixeu, en la frenada combinada, la quilla sembla estar més a prop del terra. La matrícula també sembla estar més a prop del pneumàtic. I el cul de la moto també sembla estar una mica més avall i una mica més a prop del pneumàtic. Però encara no queda del tot clar. Bueno, hi haurem de tornar, perquè aquesta càmera d'aquí no estava ben configurada i el que s'ha vist... amb el que he fet les primeres preses es podria més o menys entendre, però crec que podem fer-ho millor si em marco uns llocs on he de frenar, una velocitat establerta en cada punt, i així encara queda tot molt més científic i molt més ben provat, d'acord? Anem a provar-ho. Aquí podeu observar clarament com el cul de la moto s'aixeca cap amunt, com si es volgués desenganxar del terra. En aquesta presa, tot i que el cul de la moto també s'aixeca, abans s'ha espaterrat tota la moto com separant les rodes. En aquesta segona presa, si anem intercanviant les fotos entre una i l'altra frenada, sí que podem observar que amb la frenada combinada la moto queda com més aplomada al terra, amb les rodes més separades i el basculant i la quilla més aixafats. I la segona part d'aquesta prova d'avui és per demostrar que en una mateixa curva, en una mateixa velocitat, si treus el cos, la moto no cal inclinar tant per girar, com si no treus el cos i estàs així, doncs, perpendicular al seient de la moto. Anem a provar. En cas,
Fa por que això caigui, Fa molta por que això caigui, He vist que he fet això, no? Deixem-me recollir trastos i ho farem d'una altra manera, això, perquè si no... Bueno, farem l'invent que havia pensat que potser hauríem de fer. Bueno, aviam que ens aguanta això. És que això que us vull ensenyar passa a partir de 30 km per hora, perquè si no, l'efecte giroscopi de les rodes no funciona. Ens ficarem a 80. La mateixa marxa, la mateixa velocitat haurem d'anar. Farem a 90, que es pot fer 90. Vinga, va, 95 ho farem, vale? Vaig pujar la velocitat, perquè si no crec que no hauré de tombar tant. Quarta a 95. Tombem només la moto. Vale? Girarem aquí a la... Oi, ho farem de tornada també, així tenim dues preses pel preu d'una. Vinga, quarta 95, vinga. De 4, 95. Només girem la moto, veiem com s'ha de tombar la moto. Vale. I ara ho veurem tombant el cos. Quarta, 95, 95. Veu? 96, Ja veureu que el fet de tan sols de treure el cos fa que la moto s'hagi inclinat molt menys. Espero que es pugui veure, I ara farem la tornada a la dreta també. Passa que a la dreta no en sé treure tan bé el cos. S'ha de provar, vale? Tot sigui per la ciència. De moment està aguantant molt bé la càmera, Estic orgullosíssim dels meus invents. 45... Aguanta'm una mica més, Ramon. 45, una mica més. I toma tot el cos i no toquis el gas. La moto. Clar, és que es nota molt la diferència, moltíssim, de veritat. Anem a veure també com han quedat aquestes tombades. Què voleu que us digui? Tal com amb la frenada sí que es veia molt clar la frenada combinada o la frenada només amb la davant, la gran diferència. Aquí no ho veig tan clar, però bueno, hi ha una solució, és posar-hi una línia vertical a cada una de les imatges i aviam si amb això doncs en traiem l'aigua més clara. Anem a provar. És que no ho sé. Jo ho intento fer amb el màxim de rigor possible, He ficat les línies, tot el que vulgueu, però no ho tinc clar. A la curva de tornada sembla que sí que inclino una mica més quan no trec el cos, però l'altra... no ho sé. Bueno, digueu la vostra vosaltres, no? No m'ho he inventat, això ho diuen a tot arreu, i si ho proveu, vosaltres també us donarà aquesta sensació de que si inclineu més el cos, la moto es pot aixecar abans i no l'heu d'inclinar tant a ella, també. Digueu la vostra, si us plau, comenteu aquí, poseu aquí els comentaris d'aquí sota.
Ai... Bueno, doncs un cop demostrat tot això, el que hem de fer és anar a analitzar per què passa tot això i com ens en podem nosaltres beneficiar a l'hora de conduir la nostra moto. Vale, començarem per la frenada. Com sabeu tots, la frenada el que fa és d'accelerar la moto, per tant el pes se'n va davant. La inèrcia ens porta que el pes de la moto se'n vagi cap endavant. S'amorra més a davant. Hem vist que si frenem primer amb el de darrere, primer se sent una mica de darrere i llavors s'amorra igualment de davant però està més assentada de darrere. A què ens beneficiarà això? Que a la sortida de la curva, quan nosaltres donem gas, la transferència de pesos no serà tan brusca davant a darrere, no farà així tota l'estona, sinó que el que farà serà anar més assentada i sí que s'aixecarà una mica de davant, però ja tindrem el cul assentat, la transferència de pesos no serà tan brusca. Això què et dona, doncs? Més estabilitat i més seguretat a l'hora de sortir, doncs, donant gas de la curva. Doncs la segona part, en el cas de la inclinació dins la curva, el fet de que si treus el cos la moto no s'ha d'inclinar tant per fer el mateix gir, què ens dona, doncs? Significa que mantenim més superfície de contacte del pneumàtic sobre la roda, per tant, més impossibilitat de que ens marxi la moto. Quan menys superfície hi ha, més fàcil és de que doncs, patini la moto. Així de simple. Què significa també? Que baixem el pes, baixem el centre de gravetat. I al baixar el centre de gravetat, doncs, el gir es pot fer amb menys radi. No cal treure genoll per posar el pes a fora, És a dir, es pot fer amb els genolls plegats a dins. Jo ja tinc el vici de treure el genoll, però em van ensenyar que no calia, tan sols inclinar una mica el cul cap a la banda que toca fer la curva, així, el genoll una mica endavant, no cap a fora sinó endavant, ja n'hi ha prou. Això és tot. Espero que us hagi agradat molt aquest vídeo. Si és així, doneu-li molt de carinyo, doneu-li un bon like. Volia fer un contingut una mica diferent aquesta vegada. Crec que és prou interessant. Si ho trobeu interessant i creieu que li podeu compartir amb algú, doncs feu-ho, esteu convidadíssims. I si no esteu subscrits, us podeu subscriure i activar la campaneta, que porto un vídeo cada setmana. Ui, aquest m'he esquivat ràpid, I intento que sigui el màxim variat possible. Us espero una cosa molt xula. Vaig sortir de ruta amb una gent nova. Moteros Triperos es diuen al grup de WhatsApp. I ja sabeu per què es diuen els triperos. Això és tot. Que vagi molt bé. Ens veiem a la pròxima. Ciao, ciao.